aquesta part més a l'entrada al parc és la que traurem a licitació a final d'abril, per tant, passat la Setmana Santa. Serà una obra de més relativament ràpida, de l'ordre de 2-3 mesos aproximadament. Tindrà un import de 150.000 euros per acondicionar en el seu lloc definitiu, després de fer la planificació urbanística, que és tota la zona de pícnic, barbacoes, etc. Es tracta de traslladar la zona de pícnic, que al projecte global de les bases està integrat dintre del càmping. Llavors es tracta de situar-lo a la zona annexa, a la zona esportiva, i crear tota la zona de mobiliari nou, l'arbrat i el camí que hi porta cap a ell.